Bé, en els propers minuts parlarem de tecnologia, perquè, com bé ha dit la Clara, abans ja ho hem vist, ella ha decidit que el binomi aprenentatge i tecnologia vagin junts. I aquest binomi, si van junts, molt probablement és un binomi guanyador. Així doncs, en aquests propers minuts, el que intentaré és veure, jo crec que ja ho hem vist, però veure que aquesta idea d'anar amb aquest binomi aprenentatge-tecnologia és un binomi guanyador, i és una molt bona idea. Agafaré un fil diacrònic, una miqueta d'història, on aniré posant diferents invencions, diferents tecnologies que han anat apareixent i que han aconseguit un pas important d'evolució de la humanitat. I aquestes, i aniré agafant les tecnologies que em semblen més adequades per al món de l'aprenentatge. Ja us avanço que les tecnologies les podem classificar amb dues temàtiques, de dues maneres. Una, aquelles tecnologies que estan per aconseguir extensions del cos humà, un pic, una pala, una destral, una aixada, una fletxa, una espasa, una llança, unes ulleres, un microscopi, un cotxe. Tot això són invencions que el que aconsegueixen és que tinguem més rendiment. Si no tinguéssim això, hi hauria moltes coses que no podríem fer. I després hi ha un altre tema, que no és el de l'extensió del cos, sinó l'extensió del cervell, que ja ho parlarem després amb una miqueta més de tranquil·litat, però és la que ens ocuparà més ara en aquests moments. Anem a veure el passat de les tecnologies. Si em permeteu, em situo 10.000 anys abans de Crist. Que és que no s'innovava abans? Doncs probablement no. Per què? Perquè societats, pobles, comunitats humanes pràcticament no n'hi havia. Penseu que el 10.000 abans de Crist, números rodons, sortíem d'una glaciació de 100.000 anys abans. Per tant, el planeta era gel del nord dels Estats Units, de l'Amèrica i del nord d'Àsia, es anava caminant a l'estret de Bering, llavors anava caminant, per tant, no hi havia invencions. Dels 10.000 fins als 1.000, que ara arribarem als 1.000, es van anar constituint societats, comunitats d'éssers humans, es va domesticar l'agricultura, es va domesticar els animals, alguns dels animals que servien per alimentar aquell conjunt de persones que anaven vivint el que ara són les ciutats en aquell moment. Això va néixer en aquell moment. Un punt absolutament clau, i seguint amb el que ens deia la doctora Badia, sobre el 1000 abans de Crist faig números molt rodons. La gent es comunicava verbalment, el coneixement ens transmetia verbalment, però aquesta transmissió era molt limitada, els que tenies al voltant, i podies fer poca cosa més. En el 1000, més o menys, surt l'escriptura, l'alfabet. A partir d'aquí, quan, a més de parlar, tu pots escriure i trobes algú a l'altra banda que sap llegir, que llavors no era fàcil, aquesta transmissió del coneixement i, per tant, possibilitats de l'aprenentatge anaven creixent. Faré un salt de 2.500 anys. L'escriptura amb pergamins, amb papirs, amb pasta, va tenir una evolució, però el punt clau, jo crec que el més important en el món de l'aprenentatge és aquest moment, quan s'inventa la impremta. Gutenberg diu, que m'invento una cosa que aniré posant les lletres i ho podrem multiplicar. Porto les dades aquí. El 1456 ha dit a la primera Bíblia, la Bíblia que es diu la Bíblia de les 42 línies, que tenia dos volums, un de 324 planes i l'altre de 319. Clar, i això van fer 180 unitats. Clar, 180 unitats escrivint, això hauria estat pràcticament impossible. Per tant, això ens va permetre, la impremta, fins i tot ara, que podem estar veient coses, adquirint coneixement, si li posem la voluntat que ens deia la Marta, doncs podem arribar a adquirir un coneixement important. Em poso dues, que aquestes ja sí són clarament d'extensió del cos humà. Màquina de vapor, 1769. A base de posar aigua, foc i el vapor que surt, en comptes d'anar cap a la vàlvula de l'olla express, va cap a unes aspes, cap a unes hèlices,
genera un moviment i aquest moviment es pot convertir a base de politges, de corretges, del que sigui, es converteix en moviment i això els tallers, les petites indústries que podia haver-hi en l'època, doncs els hi podia anar molt bé. Això va ser un gran avenç. Inconvenient que tenia la màquina de vapor, que només podia generar moviment allà on hi havia la màquina de vapor. 100 anys després surt l'electricitat, avantatge de l'electricitat, que es generava amb una màquina rotativa, amb alternadors en dinamos, però que llavors a base d'uns fils podia distribuir-se. Això va ser també un gran salt de la humanitat. 1981, i aquí ja ens entretindrem una mica, surt el primer PC d'IBM. El primer PC d'IBM, que tenia una disquetera de 5 i quart, flexible, 500 Ks, o sigui, imagineu-vos, no estem parlant ni de megas ni de G. Aquí posaven normalment el programa i aquí posaven normalment les dades. No hi havia ni disc encara. Què feia? Posava la intel·ligència, la posava a la màquina. Per què? Doncs perquè li deies, amb Basic ho fèiem, li deies, mira, quan passi aquesta condició fes això i quan passi l'altra fes l'altra. Això és intel·ligència que la van posar a la màquina. Fixa, és intel·ligència artificial, però és fixa. Quin és el present? El present és que aquestes màquines, aquests ordinadors, tenen dos grans elements que són els que ens permetran evolucionar. Un element és la capacitat d'emmagatzemar coses. El cervell, hem dit que són extensions, una part del cervell l'utilitzem per memoritzar. Doncs fixeu-vos, ara estem, abans us he comentat que estàvem en cas, després teníem els megas, després teníem els gigas, estem ara als teres, ara amb un aparatet així que abans hi cabien 10 megas, ara hi caben 2 teres. Però fixeu-vos que encara ens queden pel davant els petabytes, els exabytes, els zettabytes, els iotbytes. És a dir, que estem preparats per d'alguna manera arribar a emmagatzemar una gran quantitat d'informació que, si no tenim després velocitat de càlcul, capacitat de càlcul, allò estarà allí dins i serà, pels arqueòlegs potser els anirà molt bé, però per aprendre no n'hi haurà prou. Per tant, igual com la capacitat d'emmagatzemar crec que li podem augurar vida, en la capacitat de càlcul estem en un atzucac important i és els processadors, avui els que hi ha dins dels ordinadors, estan fets, estic reduint molt l'explicació, però estan fets amb silici. El silici hem anat aconseguint rapidesa, velocitat de càlcul, perquè l'hem anat fent de cada vegada més finet, més estretet. Ara estem en un punt que el gruix del silici que s'utilitza als microprocessadors estem al voltant entre 10 i 15 nanòmetres. No el podem fer més petit, perquè si el fem més petit, el silici no serà silici, perquè estem ja a nivell molecular. Per tant, ja no anirem més de pressa amb els ordinadors actuals de silici. Els quàntics ho trobo lluny, perquè l'altre dia vaig llegir un paper en el qual ens estaven dient que un dels ordinadors quàntics que estan treballant el tenen al voltant d'una càmera a menys de 270 graus. Clar, això s'acalenta molt, hi ha moltes dificultats. Potser el grafè, per tant, aquest és un punt que haurem d'anar seguint. Quan això estigui resolt, futur, ja em situo en el futur, estarem en l'extensió del cervell cap a l'ordinador. Kurzweil, el director de tecnologia de Google, no és una persona sospitosa de que sigui visionari, és una persona sòlida, va dir que sobre la dècada del 2040 estaríem al moment que ell va batejar com a la singularitat. La singularitat és aquell moment en el què una màquina, un ordinador i un cervell humà estan fent quasi bé el mateix. No sé si s'equivocarà o no, però recordeu que el 1996, el Deep Blue d'IBM va guanyar Kasparov la primera partida d'escacs amb un campió mundial, va ser un ordinador. Per tant, què hi havia? Era una intel·ligència artificial fixa, no prenia la màquina. Per tant, és la intel·ligència artificial. Això de fa un any no era així i dins d'un any tampoc serà així. Però penseu que els investigadors que estan en tot aquest món estem posant rodones contínuament, fa 4 dies n'hi havia 3, ara ja n'hi ha un munt, no? Intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial, diríem que no aprèn, és aquella que programes, li dius a l'ordinador i farà allò i no podrà fer una altra cosa que allò. Això és la intel·ligència artificial del bloc A.
Ara lluny estem, que és el que ens estava dient la Clara abans, amb el machine learning, l'aprenentatge automatitzat, l'aprenentatge de màquina, és aquell punt on la màquina, el sistema ja pot aprendre. Us posaré un exemple. Fa 3 o 4 anys, Savana, una empresa de Madrid, va fer una prova en medicina, i és la següent. Va agafar historials clínics de persones que tenien retinosis diabètica, hi havia la fotografia de la retina i després hi havia una sèrie de condicions. És gran, té tal edat, és home, és dona, és el que sigui, no? I a més el diagnòstic. Tenia o no tenia. Llavors el que van fer amb aquests historials clínics, van entrar a vora 200.000 i li van dir a la màquina, no hi va anar un oftalmòleg, li van dir, quines relacions trobes aquí? Va buscar, va trobar les seves relacions i llavors van agafar una altra fotografia de retina, la van posar allí i entre el 90 i el 95% de les ocasions acertava si tenia retinosis o no la tenia. Més encara, li van dir, escolta'm, i mirant la rutina ets capaç tu de veure si aquesta retina és d'un home o d'una dona? L'oftalmòleg no ho sabia, la màquina sí que ho sabia. Ho aprenia, amb un 70 i pico %. Per tant, estem en un punt on ens pot fer por, però arribarem a un punt en què arribarem a simular, no sé si arribarem a la singularitat, no? Però arribarem a simular que es poden fer coses extraordinàries. I ara, amb això quasi que acabo, m'he passat una mica, directora, però vaig participar fa un any, jo tinc amics que estan investigant en totes aquestes coses, i de quan en quan, Enrique, podries fer una prova? Vinga, va, de què se trata? A mi m'agrada fer proves de tot això. I una prova va ser, un dia tenia que tenir el webcam en marxa i posar-me davant de l'ordinador. Em van preguntar una sèrie de coses, em van enregistrar 4 o 5 minuts. Al cap d'una setmana em tornen a cridar, posa allà davant i em van passar 12 o 13 minuts una sèrie de coses, no? Coses que m'agradaven, coses que no m'agradaven i tal. I el 15 dia següent em diuen, mira, que t'ensenyarem com ha anat això. I m'ensenyen una pantalla en la que dalt, a l'esquerra, hi havia la pel·lícula, que m'anaven passant a mi, a sota la meva cara, i a la dreta hi havia quin sentiment jo tenia en aquell moment. Algo semblant amb això. Això és una prova molt, molt bàsica, que no l'han posat per si en un cas això no funcionava. Aquesta noia, amb un programa relativament senzill, és molt bàsic, segons la cara que posa ella, li detecta l'emoció, si és de sorpresa, de tristesa, de felicitat o de nuig. Només 4 emocions, però esclar, això es poden fer les que vosaltres vulgueu. Hi ha autors que ja n'identifiquen 21, imagineu-vos doncs un alumne que està allà davant de l'ordinador, que som capaços de veure-li si ho entén o no ho entén, si s'avorreix o no. A mi em van detectar que durant un minut me n'havia anat de la presentació aquella, perquè allò era un rotllo, ja ho van posar expressament, i es veu que et quedes amb una mirada fixa i no estàs mirant res, et queden els ulls fixos, i m'ho van identificar. Imagina que trobem això, pots ajudar l'alumne a que agafi un trajecte o que n'agafi un altre trajecte. Això és una miqueta aviat, però segurament això és un tema que hem d'anar seguint, no? No, és igual. Conclusions. Fa uns anys vèiem dels Estats Units que ens explicaven que hi havia tota una sèrie d'empreses, grans empreses, que havien nascut amb un garatge. A mi em fa un especial interès Hewlett-Packard. Hewlett-Packard és una empresa de tecnologia en principi molt potent i tinc la fotografia del garatge, una caseta de fusta allí, hi havia 2 o 3 persones i allà anaven fent. Avui ja els garatges ja no... El que sí veiem és un Teams, és un Zoom, les videoconferències, Anydesks. Jo us puc garantir que el projecte actual no ha estat en garatge, ha estat en xarxa. Els garatges d'abans ara són xarxes, no? I que s'han passat hores i hores parlant uns i els altres de veure com es podia fer online, en el qual la ubicació no estaven en el mateix espai ni estaven en ocasions en el mateix temps, perquè deixaven les coses en un lloc i l'altre l'agafava quan tocava. Això dona una productivitat molt alta, independentment o a més de que el talent que hi ha al darrere d'aquí, les persones que hi ha aquí, com deia la Clara, és un talent, vaja, a mi realment m'impressiona i no és només per temes familiars. Penso, doncs, que ens trobem a l'inici d'una etapa nova
la tecnologia va evolucionant i va a salts, és una etapa nova que Opositas Fàcil, la Clara en aquest sentit, ha decidit agafar aquest binomi d'aprenentatge-tecnologia i que estic segur, no sé el temps que durem, perquè les tecnologies també tenen els seus temps de maduresa, que ens podrà ajudar a que els humans tinguem millors competències perquè serà més fàcil aprendre competències tècniques de les nostres especialitats, però que a mi m'agradaria que a més d'aquestes competències tècniques no es deixessin les humanes. Perquè ara parlava abans amb la doctora Badia de que els alumnes que tenim ara els hi ensenyem, procurem que sigui molt fàcil, però quan és una cosa una miqueta difícil, la complexitat la suporten malament. No estan acostumats, que els hi masteguem i que els hi donem tan fàcil i si no, doncs ja perden. Doncs aquesta gestió de la complexitat que ja tenen, els hi vaig veure l'altre dia, proves de que han d'ordenar coses, que clar, per tant ja estan tractant amb la complexitat. Per tant, si ho aconseguim això, que tinguin coneixements tècnics i coneixements també, doncs competències humanes, ajudarem a que construï una societat que sigui més sostenible, que això crec que és un tema molt important. Precisament, després el company Josep Maria Canyelles ens explicarà aquesta responsabilitat social, aquesta sostenibilitat, d'alguna manera, com l'hem de muntar. Us anuncio que seguirem amb molt interès com les tecnologies evolucionen, totes aquelles rodonetes, a veure si en entren, si en surten, i, sobretot, a veure quines són aquelles que agafarem perquè ens puguin acompanyar amb eficiència en aquest camí tan apassionant que és el de trobar la relació, el binomi, aprenentatge i tecnologia. Moltes gràcies.